Bon dia, famílies, què tal? Bueno, com veieu, estic aquí, en Alguet, a la zona d'Alguet, amb la Linda. I estem aquí doncs, donant un passeig i gaudint de la natura i recarregant piles, perquè la natura ja sabem que ens aporta moltes coses beneficioses. I si realment t'apassiona la natura, els animals, les plantes, la botànica, tot això, al final, quan trobes un forat a l'agenda, t'hi llences de cap. Per tant, avui era un dia que havia d'aprofitar sí o sí per venir i de pas és que aneu seguint una miqueta tot el projecte també del Navarro Dojo i les arts marcials i tal, doncs també per entrenar una mica i fer totes dues coses alhora. Per tant, un dia màgic, podríem dir. I bueno, us volia fer una miqueta un resum del que vindrà en aquest 2025, val? En quant a formacions, xerrades, desenvolupament dels projectes, etc. Val? Bueno, per tant, així, no vull que s'allargui massa el vídeo. Per tant, així, com molt resumit, en quant a formacions, en aquest 2025, hi haurà doncs, la formació que ja hem donat sobre el passeig de qualitat, que no m'agrada ben bé el nom, aquesta coletilla de qualitat, perquè el passeig ha de tenir qualitat sí o sí, no? Però bueno, en definitiva, sobre el passeig, val? Sobre el conflicte amb gossos, val? El conflicte en general i en aquest cas en concret amb gossos, com abordar-lo, com conèixer les situacions conflictives, com poder gestionar aquestes situacions que ens angoixen tant amb els gossos, com prevenir-les, com posar els escenaris perquè un cop hi ha hagut el conflicte el gos pugui aprendre i treure'n aspectes, diguem-ne, positius del conflicte, com ens afecta a nosaltres, com treballar-ho i, diguem-ne, l'abans, el durant i el després, és a dir, com prevenir-ho, perquè hi ha conflictes que són realment absurds i que a vegades els provoquem sense adonar-nos. Què fem durant el conflicte, és a dir, com el gestionem en el moment que passa, i posteriorment què fem i com també fem aquesta gestió emocional, etc., del postconflicte. Val? Per tant, això és un tema molt important i que hi haurà formació específica i especialitzada en aquest tema. Després, més coses. Ja porto molts anys que vull desenvolupar ben bé, diguem-ne, tota la part de treball amb famílies, amb l'educació canina, que no es fa, i crec que és una de les mancances que hi ha. I per tant, crec que aquest any ha de ser l'any, sí o sí, i per tant hi haurà formació específica de com treballar com a educador caní amb les famílies. També, com a família, com treballar certs aspectes que a vegades ens desborden i no sabem què fer ben bé i no sabem com fer-ho, etc. Val? I com fer-ho i com desenvolupar-nos en aquest sentit. Hi ha un personatge per aquí. Total, que
que la idea és una mica aquesta, val? Bueno, és que aquí hi ha una finca al costat i a vegades entren a robar històries i bueno, doncs això, coses de la vida. I això, val? Llavors, tot el tema del treball en família i com a família també doncs, aprendre com conviure amb els gossos i com fer-ho de la millor manera possible i com abordar doncs, les diferents problemàtiques que puguem tenir. I això també entra com a part del desenvolupament del projecte del GET, vale? Del grup educatiu terapèutic, doncs com, diguem-ne, tota aquesta part de treball en família tindrà incidència i es desenvoluparà en el GET. Val? Això, evidentment, ho viuran i ho treballaran les famílies que participen en el GET. Val? I això serà, doncs, evidentment, tema confidencial, privat i una qüestió interna i privada de les famílies i meva. Per tant, d'això no en faré públic res, però sí que tot el tema del treball en grupal, tindrà a veure amb el desenvolupament del treball en famílies, sí o sí. És a dir, sí o sí. És una necessitat brutal, tremenda, i que l'he de començar a fer. Per tant, això serà una altra tasca nova. I després, altres formacions que de moment no vull dir res, perquè seran doncs, això una mica sorpresa i que vull, diguem-ne, doncs, comunicar una mica més endavant. I després, bueno, tota la tasca que hem dut a terme durant aquest 2024 d'accions mediambientals amb el GET, doncs continuar una mica aquesta tasca, fent altres accions també, i tenint cura una mica de les que ja tenim, val? I, bueno, veureu cosetes noves també, i en aquest sentit, bueno, diverses de les coses que hem posat per aquí, doncs, bueno, ens les han robades, per tant, bueno, sap molt greu que vulguis fer, doncs, diguem-ne, coses que aportin i que ajudin i que tal, i que després hi hagi gent que es dediqui a robar, literalment. Per tant, bueno, sembla molt, molt lamentable, però bueno, com us dic, hi ha una finca aquí al costat i de tant en tant, bueno, hi ha robos. Per tant, bueno, tampoc era gaire de sorprendre, Però bueno, jo ja sabia que fent aquestes coses hi havia un risc força elevat de que això passés. Així com al principi ens van robar totes les plantes aromàtiques i d'altre tipus que volíem implementar aquí en el GET per fer diversos treballs, doncs van desaparèixer. I algun niu i alguna menjadora d'ocells i tal, doncs han desaparegut, malauradament. Però bueno, hi ha cosetes pensades, també, per si algú intenta robar un altre cop, bueno, doncs enxampar-lo, val? Llavors, això, cosetes. I evidentment, doncs, tota la part de xerrades benèfiques, que intentaré fer totes les que pugui fer, amb les protectores que vulguin col·laborar, i refugis o entitats, associacions que es dediquin a la cura, al rescat i realment estiguin per la labor del benestar animal. I a mi no m'importa destinar, doncs, això, coneixements, temps, etc. I no veure un duro, ni un euro, literalment. O sigui, no em preocupa això, realment. Però sí que
sí que és important doncs, que tingui repercussió, perquè si no al final doncs, bueno, estàs fent una tasca que considero que és important, perquè és oferir recursos a protectores, refugis, etc. I alhora que hi ha gent que comença bueno, doncs, a agafar idees, a formar-se una mica, llavors, ostres, doncs què menys, no? I bueno, i una mica doncs serà això el 2025, val? I bueno, i en quant al de Barrow Dojo, doncs hi haurà algun seminari, algun taller, algun curs, o sigui, em refereixo en quant a arts marcials, autodefensa, ioga, pilates, etc. Val? Hi haurà formacions molt interessants i bueno, i una mica doncs, per donar a conèixer doncs, que les arts marcials en si tenen molt a aportar i altres disciplines, evidentment, com el ioga, el pilates, etc., doncs lògicament també, no? I per la salut són fonamentals. Val? Llavors, una mica anirà per aquí i estigueu atents perquè en les properes setmanes doncs, hi haurà més informació de tot plegat i això, i animar-vos una mica doncs, també a seguir a les xarxes socials, etc, perquè, bueno, això, perquè estigueu atents, no se us escapin cap formació, cap xerrada, cap història que us pugui interessar o que pugui interessar algú que coneixeu i això, i res, que continuem aquest 2025 amb la mateixa energia o més, si cap, que en el 2024, que estic ple d'il·lusió, de ganes, de motivació, de força i de ganes de continuar desenvolupant tot plegat i de créixer alhora, i em dic com a persona, etc. I com a educador caní, etc. Per tant, s'esdevé un 2025 molt ple de coses importants que ajudaran a portar, doncs, en aquest cas, el meu i el nostre granet de sorra a totes aquelles persones que vulguin participar de tot això. Val? Per tant, gràcies per ser-hi, gràcies per ser-hi durant aquest 2024, per ser-hi en aquest 2025 i espero una mica estar a l'alçada i satisfer una mica les vostres demandes i inquietuds, etc. Per tant, si voleu deixar també per missatge privat, per missatge de WhatsApp, per tal, comentaris o el que sigui, aspectes que us agradaria diguem-ne, que treballés o que parlés en vídeo o que tractés d'alguna manera, informació, en xerrades o el que sigui, doncs deixeu-m'ho escrit o envieu-m'ho i així puc donar una millor resposta a les vostres necessitats i jo encantat de fer-ho. Per tant, això, estigueu atents, que vindran coses molt xules, molt interessants i molt enriquidores i que aportaran una major profunditat a conèixer els gossos i a conviure amb ells. I en les arts marcials, doncs, 3/4 del mateix. Val? Per tant, si t'ha agradat, dona m'agrada, fes m'agrada, comparteix el vídeo i segueix-nos a les xarxes socials que vulguis o que tinguis i fins aquí, fins al proper vídeo. Moltes gràcies i fins la propera.